Benvinguts, esteu ahí. M'encanta això perquè això vol dir que t'agraden els misteris, que eres un curiós, que tens ganes de trobar respostes a moltes coses que passen durant el naixement i durant la mort. I en aquest recorregut t'has parat a veure l'univers, t'has parat a veure les persones que estan al teu costat i has vist que n'hi ha moltes coses que no es veuen bé perquè són invisibles, però que poden en el futur ser coses que els éssers humans poden agafar per portar una vida millor. La nostra, aquesta existència és curteta però s'ha d'aprofitar. Avui estem ja 2012, el programa Anys Junts, i estem segurs que vosaltres voleu que les coses canvien per a millor, sempre per millor, però s'ha de començar per un mateix, i per això que nosaltres en aquest programa no només parlem de misteris, també parlem de coses que evolucionen a l'ésser humà, de tècniques mil·lenàries que s'han fet sempre i que la gent, utilitzant-les, canvia el seu envoltant, la seva família, la seva societat. Per això que aquestes eines són necessàries i les portem avui. Per exemple, parlarem amb Daniel de la Cruz, que és el promotor de l'Spiritual Dance, que són festes de consciència i que es fan aquí a Barcelona i que podes gaudir-les i que podes anar a trobar gent com tu que vol canviar moltes coses de la seva vida, de primer i després del seu univers, de la societat. Parlarem també a José Luis Jiménez, escritor. Avui el seu tema serà els càtars, els misteris. És la primera vegada que parlarem, però no l'última, perquè hi ha molt de dir d'aquesta gent, dels bons homes. És un tema molt llarg i s'ha de desmitificar alguna coseta i s'ha d'afegir d'altres. En José Luis Jiménez. Després, si vosaltres sou de les persones que d'alguna vegada ha fet un viatge astral o que voleu saber si és possible fer-lo i com s'ha de fer, com hem de posar-nos, en què hem de pensar, quins trucos o què coses han de fer per accelerar el procés, esteu d'enhorabona també perquè portem un professional que d'allò sap molt. Ell és Alberto José Sánchez i parlarem amb ell. I després, per terminar el programa, tenim una coseta que és sorpresa, com sempre hi ha sorpresa any llum, perquè estem a distàncies de saber les coses, però volem apropar-nos. Hi ha dos convidats que parlaran d'una cosa molt curiosa, l'intensing. És una tècnica mil·lenària que, de fet, si vosaltres l'apliqueu a la vostra vida, vereu ja canvis a nivell de salut, de ment i de relacions socials també, al treball, a la família, als coneguts. Però el que saben bé d'aquesta tècnica i ho faran demostració són Xevi Guitart i Raül Verdaguer. I ara ja sí, no parlo més perquè m'agrada molt, que soc dona i m'agrada. Ja comença aquest programa, Any Llum. Ara sí passem a un assumpte una miqueta més temàtic, un assumpte històric, podríem dir. És una història contada de forma mitjana, és a dir, tothom parla i escriu dels càtars, però pròpiament ningú sap el que va passar amb ells, la seva història real, i si s'ha magnificat la seva presència o si realment van portar una vida austera, com van mostrar la història, i teníem secrets a la seva abast. Hi ha una persona que ha estat fent recorreguts per la França en busca, en recerca de pistes, de proves de la vida i de l'obra d'aquests bons homes que eren els càtars. I aquesta persona és José Luis Jiménez. Muy buenas. Hola, bona tarda, Marisol, buenas tardes. És una persona que has fet ruta, és a dir, t'has posat la motxilla a l'esquena i has sortit per trobar la veritat. I aquesta veritat que tu te vas trobar de primer és què són els càtars, ¿no? ¿Qué son? ¿Qui eran? Bien, para responder a la pregunta, bien, se podría resumir diciendo que los cátaros era una secta cristiana. Dicho esto, sin más, pues no tendría mucho sentido si no explicamos y retrocedemos en el tiempo y vamos a ver esta secta cristiana de dónde viene y por qué se origina, pues quizás lo que la mayoría de los telespectadores conozcan, que sería la cruzada contra los cátaros o albigenses que se produjo en la Edad Media
una eliminación, prácticamente un holocausto de toda esta secta cristiana. Y para llegar aquí, pues vamos a hacer un pequeño resumen, porque no tenemos mucho tiempo, hoy muy poco, pero sí que vamos a empezar a explicar un poquito de dónde surge de entrada el nombre del cátaro, de los cátaros, por qué se llaman así. La primera ocasión en la que se pronuncia este nombre de cátaros, que viene del griego de cátaroi, que el significado sería puros, se produce en el siglo II-III de la era cristiana, es decir, sobre el 200-300, quizás hasta casi el 400 después de Cristo. Y son una secta de cristianos, conocidos como los novacianos, que ellos se hacen llamar a sí mismos cátaros, es decir, los puros, porque en aquella época, en los primeros cristianos, no existía solamente lo que ahora conocemos como la Iglesia Católica, Apostólica y Romana, que es una de las sectas que habían, existían cientos de sectas, y una de estas eran los novacianos. Pero los novacianos con el tiempo desaparecen o son absorbidos por los seguidores de San Pablo, que era Saulo de Tarso, que luego se fundaría a partir del Concilio de Nicea en el 325, lo que sería la iglesia oficial del Imperio Romano, lo que ahora conocemos como Iglesia Católica. Pues bien, ya a partir de ese momento se produce una serie de diferenciaciones dentro de las diferentes sectas que existen. Una de estas serían los cristianos de corte gnóstico y que con el transcurso del tiempo, y ahora nos vamos ya a trasladar, vamos a dar un salto en el tiempo y nos situamos en la Edad Media, aproximadamente en el siglo X. Aquí aparecen unos cristianos que son conocidos como cátaros, pero no porque ellos se hagan llamar cátaros como aquellos primeros novacianos, sino porque existe un monje de la región de Renania, en Alemania, en Colonia en concreto, creo que se llamaba Ecker von Schönau. Este monje, en una serie de homilías y de sermones, y de una forma despectiva, se dirige a estos cristianos que los llaman herejes, que los consideran herejes, y ahora explicaremos por qué, con esta palabra de cátaros, pero haciendo un juego de palabras en alemán. Cat significaría gato en alemán y aros como adoradores de los gatos. Despectivamente, ¿no? De forma despectiva, sí, porque, claro, corría el rumor de que estos cristianos cátaros, para que se entienda, realizaban una serie de actos obscenos con los gatos, ¿no? Como pues ósculos en el ano del gato, etc. No es que fuera cierto, es que era una forma despectiva de dirigirse hacia ellos. Y es el nombre que nos ha llegado hasta hoy día. Pero como tú muy bien has dicho al principio, ellos se llamaban a sí mismos als bons homes, quiere decir los hombres buenos. El bons homes, aunque se parece mucho al catalán, pero es occitano, es una palabra occitana, puesto que los cátaros, o toda esta secta de estos cristianos, se extendieron por el sur de Francia, lo que hoy conocemos como el Roussillon-Languedoc, o el Languedoc-Roussillon. Entonces, en esta época, en la Edad Media, se produce, vamos a decir, una afiliación en masa a esta secta cristiana de los cátaros, porque estos cristianos, a diferencia de los católicos, no obligaban a pagar el diezmo, como sí obligaba la Iglesia Católica, no obligaban a realizar una serie de rituales. Eren senyors feudals, per tant, el mateix que altres, però d'una forma de fer distinta, ¿no? Bueno, en el sur de Francia habían señores feudales que efectivamente eran cátaros, como era el conde Roger de Trencavell, el vizconde, su sobrino también de Trencavell, que estaba en Carcassonne, y Roger VI, que estaba en Toulouse. Además eran vasallos del rey, en aquel momento era el rey quizás el más famoso de la cristiandad, porque acababa de ganar la batalla de Tolosa a los musulmanes, a los sarracenos, y entonces era el rey Pedro I de Cataluña y segundo de Aragón, de la corona de Aragón, y eran vasallos del rey Pedro. En esta Edad Media, como te he dicho, la Iglesia Católica precisamente no se distinguía por su buen hacer. Predicaban una cosa, pero hacían otra. Es decir, los obispos iban con mucho lujo, mundacidad, criados, una prepotencia tal que chocaba con la humildad, con la pobreza de los cátaros, en concreto de los perfectos, que estos serían, vamos a decir, la categoría que se correspondería con un obispo católico. Era un prefecto. Los cátaros habían tres escalones, por decirlo así: el simple simpatizante,
que la única obligación que tenía era la de hacer una especie de genuflexión cuando se encontraba con un prefecto para que lo bendijera. Luego estaba el practicante, el que ya recibía una pequeña iniciación sobre temas esotéricos más profundos del catarismo por parte de los prefectos, y los prefectos y prefectas, fíjate, ahora te digo y prefectas y mujeres, porque en el catarismo la mujer estaba considerada al mismo nivel que el hombre, es decir, que podía oficiar un oficio religioso tanto igual que lo hacía el hombre, cosa que la Iglesia Católica no lo permitia i no lo permite. Una pregunta, perquè jo vaig també fer un recorregut per veure aquesta gent, i sí que me va sorprendre els castells, els feudes que tenien, eren molt grans, fortificacions molt potents. D'alguna manera, els cristians no voldrien, els obispats no voldrien agafar aquestes zones geogràfiques tan importants, també estratègicament situades dels càtars, i no podria ser també una forma, l'excusa aquesta religiosa per agafar totes aquestes terres en un moment de l'època en què predominava allò, no? Pero no era este el motivo, porque precisamente el rey Pedro I de Cataluña, II de Aragón, el conde Roger Trencabel de Carcassona y el conde Roger, también se llamaba Trencabel, de Toulouse, recolzaban. Sí, rendían vasallaje al Papa. Y por lo tanto, estas tierras, de alguna forma, al rendir vasallaje al Papa, ya no es que pertenecieran, sino que eran vasallos del Papa. Por lo tanto, no era ese el motivo. El motivo era que la Iglesia Católica estaba dando un ejemplo de mundanidad que el pueblo no aceptaba. El pueblo ya rechazaba, ya no llevaba a sus hijos a bautizar a la Iglesia Católica. Preferían ir con los prefectos cátaros, que simplemente tenían un solo ritual, que era el consolamentum, que se oficiaba cuando iba a morir una persona, se le otorgaba el consolamentum para salvarle de los pecados y no se volviera a reencarnar, porque los cátaros creían en la reencarnación. Ellos pensaban que realmente, si no habías conseguido en esta vida llegar al nivel de la perfección que te pedían, pues volvías a reencarnarte y te podías incluso reencarnar en un animal de sangre caliente, y esto les hacía no comer animales, por ejemplo, de sangre caliente, curiosamente. Ells no sé si tenien raó, però que tu sí que tornaràs aquí a aquest programa per parlar d'aquest secret històric. Sí, José Luis, el temps s'agota, és desafortunadament la televisió, per això t'he proposat que arribis aquí al programa de sovint i que portis aquesta història de fets secrets, coses amagades, reis i reines que van recolzar els càtars, els templers, i tot allò que tu has estudiat de forma de dosificació petita, però que la gent entengui a la seva casa, a l'altre costat de la càmera. A tu moltes gràcies, José Luis Jiménez, gran escritor i pensador català, que a més jo recomano la seva lectura, sobretot de dos llibres que a mi me van encantar, El manuscrito de Adán i El legado de Maria Magdalena, que no et deixarà indiferent, perquè la història, els reglons històrics, sempre està escrit per gent vencedora, però això no vol dir que tingui raó o que digui la veritat. Nosaltres continuem aquí a En Llum, però ara farem un segon d'espai publicitari perquè, bé, arribin els altres invitats. Sembla bé? Molt bé, gràcies.